Permeteu-me presentar-vos extracte d'herba de cabra divertida. Medicina botànica tradicional. Aquesta herba s'utilitza per a trastorns renals. I l'aspecte és de pols groc marró. Principalment com a afrodisíac. Amb efectes semblants a la testosterona. Estimula l'activitat sexual en homes i dones. Estimula els nervis sensorials i augmenta el desig sexual. No dubti en contactar amb nosaltres.